Gabon. Thank you.
惯的地方，所以绝对有可能有什么的。Castellers de la Vila de Gràcia i els castellers de Sarrià, que preguem que ens diguin si tornen amb aquest castell, quan ho tingueu clar, o si en fareu un altre. Amb aquests dos acabaríem el que és pròpiament la diada pel que fa a les construccions castelleres, els castells, les torres i castells,